portem 25 anys de vida democràtica i que justament, una mica més, no? 29, i que justament no hem sapigut treure la cultura de la lateralitat de la vida política, és a dir, l'hem mantingut en lloc d'en el centre, en la lateralitat de la vida política, i els intentaré mostrar que tot això que diem tan imprescindible de renovar el catalanisme passa, entre altres coses, per una profunda renovació cultural del nostre país. Al meu entendre, la cultura té a veure amb tot allò que n'hi diem coneixements i valors. Penso que moltes de les realitats que avui confonen o dificulten o incomoden la realitat catalana, com també la realitat de la major part dels països del món, tenen que veure amb aquest esbiaix entre coneixements i valors. El segle XX, de fet, és un segle, si m'ho deixen dir així, bastant desgraciat com a conseqüència d'aquest decalaix entre una capacitat brutal d'acumular coneixements i una capacitat extraordinària de no construir valors que els facin útils, aquests coneixements. Un país relativament petit com el nostre hauria de focalitzar el conjunt de la seva vida cultural cara enfora. Només enfocant-la cara enfora, només enfocar-la cara enfora, s'enfortirà cara endins. Catalunya és petit, no té espai per tots els creadors que el país genera. No té espai, vull dir, no té densitat d'usos perquè aquest conjunt de creadors funcionin, tinguin espai, lloc. Els països relativament petits com els nostres haurien de tenir en aquesta dimensió presència internacional de tots aquells elements culturals que abans els he esmentat un punt permanent de referència. I amb un eix diferencial, amb un eix central, fonamental del catalanisme, ja saben que hi ha alguns que diem tot el dia el catalanisme s'ha de refundar, el catalanisme ha tingut una història, però no podem seguir vivint de molts dels elements que l'han configurat. Elements essencials per entendre el país que tenim i aquest element positiu que acabo d'esmentar, però no n'hi ha prou. Cada època necessita noves idees i el nostre país necessita un substracte comú, com diria Pierre Vilar, un substracte comú, compartit. No necessàriament tots hem de ser independentistes, no tots hem de ser federalistes, no tots hem de ser sobiranistes, però tots hem de ser catalanistes. Ens convindria un país que treballés amb més convicció aquests eixos que donaven títol a la conferència, que el concepte de nació culta, el concepte de refundació catalanista, tenint la cultura com un dels eixos principals, i el concepte de nació entesa com un lloc, justament, de persones cultes, on essencialment valors i coneixements constitueixen el principal capital col·lectiu.